Presento primer els que conformen la taula en l'ordre que estan asseguts i després comencem pròpiament amb la taula rodona, que òbviament és reflexions al voltant de la inserció laboral, on podem aprofundir algunes d'aquestes coses una mica més. A la meva extrema esquerra, però per a vosaltres l'extrema dreta, això no vol dir res, diguéssim, hi ha el senyor Oriol Rivera, que és graduat en Enginyeria i Tecnologies Aeroespacials per la Universitat Politècnica de Catalunya i actualment és el coordinador del Consell d'Estudiantat de les Universitats Catalanes. A la seva dreta està la professora Elena Troiano, que és professora de Sociologia a la Universitat Autònoma de Barcelona i responsable del grup de recerca en Educació i Treball, i ja sabeu que ha col·laborat prèviament ja amb l'agència, va fer un estudi aprofitant la passada enquesta sobre accés a la universitat i equitat, que tots vam considerar excel·lent i que va donar molta llum sobre algunes coses que no sabíem i esperem que ho seguirà fent a partir d'ara amb la nova enquesta. I a la seva dreta hi ha el meu amic Xavier Grau. Xavier Grau és catedràtic de Mecànica de Fluids a la Universitat Rovira i Virgili, de la que va ser rector entre 2006 i 2014, i és, això puc dir, la persona que jo conec que coneix millor el sistema universitari català, espanyol i europeu. El que el coneix millor, coneix totes les dades, per tant, és a dir, sempre és un plaer escoltar-lo, perquè sempre aprens alguna cosa que abans no sabies, per tant, li agraïm molt que hagi vingut aquí. A banda d'això, no he dit una altra cosa que era rellevant és també el responsable dels informes i coordinador, com es digui, del Global University Network for Innovation, això GUNI, que està centrat molt al principi en la Universitat Politècnica. Després, seguint la línia a la meva dreta, hi ha la senyora Ainhoa Irurre, ja ho diré bé, Irurre, és difícil, les dues R's, una forta i l'altra no, Irurre, que és llicenciada en Dret per la Universitat de Navarra i actualment és vicepresidenta de Recursos Humans per a la zona ibèrica de Schneider Electric. 2015 va ser escollida millor directora de Recursos Humans amb els premis AQ Awards en relació amb l'impuls de polítiques d'igualtat de gènere i de flexibilitat. A més, Schneider Electric ha estat una de les 10 companyies escollides a través del programa He4She de United Nations Women per a donar veu a la igualtat entre homes i dones. I, per tant, això en qualitat d'especialista en recursos humans i, per tant, de selecció de personal i persones, però també des de la dimensió o l'angle de la igualtat de gènere és molt important per a nosaltres tenir-la avui aquí. Gràcies, Ainhoa. I a l'altre extrem, meu dret, però vostre esquerra, diguéssim, hi ha la professora Elisenda Palasui, que és professora d'Economia a la Universitat de Barcelona, de la qual va ser degana, ara n'estàvem parlant, durant 8 anys, de la Facultat d'Econòmica. És una facultat, deu ser la facultat més gran de Catalunya, jo crec que és la facultat que té més estudiants de Catalunya, per tant, una facultat important i diguéssim, que és complexa de gestionar, complexa de ser degana, per tant, i a banda d'això, òbviament, també és investigadora del Centre d'Anàlisi Econòmica i de les Polítiques Socials i ara ha tornat a la seva activitat de recercadora i acadèmica normal, que en el temps de degana havia de fer compatible amb la seva dedicació al deganat. Llavors, per tant, amb aquestes contribucions, jo suggereixo que us fem algunes preguntes tal com havien quedat amb vosaltres i això perquè aneu contestant, però també podeu anar afegint alguna cosa si voleu, sempre que ens mantinguem amb el temps, que això ho controlaré jo. Sempre que ens mantinguem amb el temps, però sí que ho podem anar fent d'aquesta manera. Llavors, començo, tal com ho tinc, formulant la pregunta a la professora Troiano, que és: les universitats continuen tenint un paper rellevant, molta gent s'ho pregunta, com a ascensor social? Les taxes universitàries frenen l'entrada del talent a la universitat? Aquestes són dues qüestions que han sortit als mitjans durant aquests últims mesos i potser
no només com a coneixedora d'aquesta enquesta, sinó l'anterior enquesta dels interioritats d'aquestes enquestes, la professora Troiano pot contestar en aquestes qüestions. Molt bé, moltes gràcies. A veure, intentaré no afegir gran cosa més perquè hi ha les dues preguntes, Déu-n'hi-do, cadascuna d'elles. A veure, pel que fa al tema aquest de l'ascensor social, quan parlem d'ascensor social en parlem des de dues perspectives. Una és quantes, des de l'estructura d'ocupacions, i aquí ja n'hem parlat una vegada, que bàsicament el que significa és a cada planta de l'ascensor quants llocs, quantes vacants hi ha. I des d'aquest punt de vista, en l'àtic no sempre hi ha prou vacants per tota la gent que es produeix en la titulació. Això evoluciona i això ho acabem de veure, perquè acabem de veure una comparativa del 2011, de l'enquesta ACU de 2011, 2014 i 2017, i veiem com l'estructura d'ocupacions va variant i d'aquesta manera és més fàcil que hi hagi que la universitat funcioni com a ascensor o no. Ara hi ha una altra perspectiva, que és la perspectiva que nosaltres ens van encarregar ja fa 2 anys per estudiar l'enquesta del 2014, que també té a veure amb si és o no ascensor social, que és la d'igualtat d'oportunitats. I des d'aquest punt de vista, el que nosaltres vam poder veure en aquella anàlisi, i ara potser ho podrem veure en aquesta nova enquesta que es presenta ara, és que efectivament un graduat, sigui de l'origen social que sigui, pot esperar una inserció professional molt semblant a la dels seus companys amb la mateixa formació. I això significa que d'alguna manera el que està fent la universitat és a través dels seus títols igualar els estudiants segons el seu origen social. Però sabem que la inserció és diferent segons origen social. D'on ve aquesta gran diferència? Sobretot de l'elecció de titulacions, de l'accés a la universitat i també després de quines titulacions s'elegeixen a dintre, perquè efectivament la inserció d'unes titulacions respecte de les altres són molt diferenciades. Per tant, això és el que sabem, que l'equitat o l'estudi de l'equitat o fer impuls en l'equitat ha de ser més en l'entrada que no pas en la sortida, que ja ho és bastant. I la segona pregunta era les taxes universitàries frenen l'entrada de talent a la universitat? Bé, si el que entenem és que pot haver-hi gent que es queda fora degut a les taxes universitàries, és a dir, que tothom que hauria de poder entrar, si pot entrar-hi o no pot entrar-hi, des d'aquest punt de vista és complicat saber-ho, és a dir, començo per aquí. Per què? Doncs perquè els sociòlegs estudiem coses que no són experiments en laboratori, sinó que hi ha moltes variables que estan influint alhora. No només han pujat les taxes, sinó que hi ha hagut d'altres tipus de canvis i nosaltres, amb les dades disponibles, una vegada ens hem posat a estudiar i a descartar la versemblança d'altres factors que hagin pogut causar els canvis, el que podem dir són bàsicament 3 coses. Una és que de l'accés a la universitat, després de la pujada de taxes, s'ha frenat. No ha disminuït, però s'ha frenat l'accés a la universitat. Fins aquí és el que podem dir. És degut a les taxes? Pot ser degut a d'altres qüestions. D'altres coses que podem afirmar. Des de la pujada de taxes han quedat fora de la universitat alguns grups específics. Per exemple, els majors de 25 anys. Han reduït molt el seu accés. I especialment també els que procedeixen de cicles formatius de grau superior. I hi ha poca explicació a part de la pujada de les taxes. És a dir, hem comprovat les altres possibles explicacions i el que veiem és que probablement és molt degut en això. La tercera conseqüència és que els estudiants, atenció, que són d'origen baix, amb notes altes, és a dir, ja distingint els que tenen bon rendiment, aquest últim període el que fan és triar menys freqüentment titulacions cares i difícils. Això és el que hem vist. És a dir, que en la seva tria de titulacions hi ha hagut una estratègia de reduir les dificultats de tria de carrera. Fins aquí. Espero estar dintre de temps. Gràcies, Helena. Molt bé. Preguntem llavors a la professora Palasui. Palusí, sí, perdó. No sé per què dic Palusí. Perdó, a la professora Palusí, les dades mostren que l'ocupació i l'adequació de la inserció en general ha millorat. En canvi, la jornada de temps complert és més baixa, sobretot en alguns àmbits, i l'estabilitat vol dir feines de contractes indefinits, no s'ha recuperat. Com a economista, què explica aquesta dicotomia, si ens ho vol dir?
Sí, bé, el secretari d'Universitats aquest matí a la inauguració ha explicat, jo no havia llegit els diaris, que de fet aquest ha estat el titular dels mitjans de comunicació i d'una manera, d'aquesta dada s'ha explicat de manera molt negativa, que baixa qualitat de l'ocupació dels universitaris, etc. Bé, crec que aquestes dades, que certament el que es va dir i el que s'ha dit a la presentació és senzillament que no hi ha una recuperació tan gran com en altres indicadors d'ocupació, en el sentit que, per exemple, la contractació a temps complet és d'un 76,7%, vull dir que és molt elevada, però no s'ha recuperat als nivells del 88% del 2008. De fet, en contractació a temps complet hi ha hagut un lleuger increment en relació a la darrera enquesta de 2 punts. En canvi, amb contractació indefinida s'està una mica estancat. Tenim contractes indefinits, o sigui, quants estan en contractes indefinits d'aquests estudiants graduats que van acabar la carrera fa 3 anys? Doncs 48,9%. I en canvi el 2014 era 49,4%. Per tant, això no s'està recuperant. Aquesta era la informació que heu donat, però clar, si això no es contextualitza amb quin és el context del mercat laboral d'aquests darrers anys, clar, fas un titular que no té cap mena de sentit, perquè només agafant, o sigui, tots sabem que l'ocupació que s'està creant en aquests darrers anys, que estem reduint l'atur i incrementant els nivells d'ocupació des de les taxes d'atur enormes que vam arribar a tenir a Catalunya d'un 23% d'atur i ara estem en un 15%, doncs aquesta ocupació que s'està creant és sobretot temporal, molt poca ocupació indefinida. Per donar-vos una xifra, que llavors posarem en context aquest 48,9% de contractes indefinits dels graduats universitaris, doncs les dades de l'Observatori del Treball i de l'Ocupació de la Generalitat de Catalunya, dades de Catalunya any 2016, quants contractes laborals es van signar? Es van signar 1.436.000 contractes laborals. D'aquests, quants van ser indefinits? 189.000, el 13,17% dels contractes que es van signar a Catalunya el 2016 van ser indefinits, mentre que de temporals se'n van signar 1.247.000, entre obra i serveis, contractes en pràctiques, totes les modalitats de contractació temporal. És a dir, un 86,8% dels contractes signats a Catalunya el 2016 van ser contractes temporals. Per tant, que d'aquesta enquesta els nostres graduats de les universitats catalanes, només 3 anys després d'haver acabat la carrera, 48,9% estiguin treballant en un contracte indefinit, és una dada espectacularment positiva. És a dir, la qualitat de l'ocupació dels graduats universitaris és molt millor que la dels graduats universitaris recents, és molt millor que la del conjunt de la població que ha accedit o ha canviat de contracte en els darrers anys. I ells també han accedit per primer cop a un contracte en els darrers 3 anys o han canviat de contracte recentment. Llavors, matitzar una mica, atès que resulta que ha estat una mica el titular de la jornada, de l'estudi. Llàstima que no, em sembla que he preguntat, em sembla que no hi ha premsa avui aquí, però bé, en qualsevol cas matitzar aquest resultat. Llavors, la dada, ara, això no vol dir que no haguem d'aspirar a recuperar els nivells precrisi, de 59-60% de contractació indefinida que hi havia, per exemple, en l'enquesta del 2008. Però, clar, tot això és un problema més general. La reforma del mercat de treball, que en principi un dels objectius que tenia és reduir la temporalitat, no ho ha aconseguit. O sigui, es va reduir els costos de la indemnització per afavorir la contractació, però encara no hem aconseguit que això comporti que l'empresari tingui menys por de fer contractes indefinits. No és un problema només de Catalunya, de l'estat espanyol, que és qui fa la legislació laboral. A França és l'eix central en aquests moments de les reformes del nou govern francès, intentar reformar el mercat de treball de manera que el de la flexiseguretat nòrdica, etc. Llavors, una dada també positiva en termes de la qualitat de l'ocupació d'aquesta enquesta, que potser també s'hagués hagut de destacar més, no sé si ho han fet
ja dic que ho he sentit només el secretari, no he llegit jo els diaris, la premsa, és que sí, que els sous han augmentat molt. És a dir, que ara ja s'ha augmentat 5 punts els sous de més de 2.000 euros, que són els que més, o sigui, el percentatge més alt dels nostres graduats està treballant, està cobrant més de 2.000 euros bruts de sou mensual, en concret un 41%. Un 41%, i això és un increment de 5 punts en relació a l'enquesta immediatament anterior. I s'ha reduït, això ha anat bastant a costa de la reducció dels que estaven amb 2.000, i en canvi la reducció dels mileuristes encara és petita, és molt lleugera. Hi ha hagut una lleugera reducció dels mileuristes, però encara és petita. Però bé, els mileuristes són el 22% dels graduats, no són, per tant, la majoria. La majoria estan guanyant o 2.000 o més de 2.000 euros bruts, als 3 anys d'haver acabat la carrera. Per tant, la xifra és relativament positiva. Després, una altra xifra molt positiva és que 7 de cada 10 tarden menys de 3 mesos en trobar feina. I una dada bastant negativa, i que caldria analitzar amb calma des dels responsables de gestió universitària, és que els serveis d'ocupació a la universitat, el mecanisme de trobar feina via serveis d'ocupació de la pròpia universitat és baixíssim, és molt baix, i a més ha disminuït, no ha augmentat sinó que ha disminuït. Per tant, aquí hi ha una reflexió a fer per... A veure, s'ha de tenir en compte que han estat anys de moltes restriccions pressupostàries a les universitats, la majoria de serveis universitaris ho han patit, no s'ha pogut millorar els serveis que donem a l'estudiantat. Bé, aquí no vull parlar de... Hi ha excepcions, després s'haurà de baixar el detall de les facultats perquè hi ha excepcions, hi ha molts serveis d'ocupació que a nivell de tota la universitat potser no s'arriba a prestar, però que facultats en concret han creat unitats de carreres que funcionen bé. Però, vaja, és una dada important a retenir, que tenim un repte a fer en millorar la gestió dels serveis d'ocupació a la universitat, i això ho lligo també perquè aquests serveis són també normalment els que gestionen les pràctiques. Les pràctiques és un mecanisme d'inserció positiu, és un 10%, un 10% de les persones que troben feina dels graduats ho fan a través de la pràctica que estaven fent, que llavors se'ls queden, però la dada està estancada. De fet, ha disminuït lleugerament el percentatge d'estudiants que troben feina a través de les pràctiques. Clar, això va lligat també amb el servei que es dona des de la universitat pel que fa a pràctiques i a inserció professional. I ja només per acabar també trencar un mite, ja ho ha comentat el director de l'ACO, el Martí, que és el mite aquest de que tots els nostres graduats estan a l'estranger, a l'èxode, a la diàspora, no sé, això a les tertúlies radiofòniques, vaja, sembla que sigui que 3 de cada 4 joves han anat a trobar feina a l'estranger i és només 3 de cada 100. És un 3,6% dels graduats de grau. Doctorat una mica més, però tampoc tant, 7, que potser hauria de ser més elevat. De fet, en doctorat hauria d'haver-hi més mobilitat internacional. Per tant, un mite, totalment un mite, el dels estudiants graduats catalans que han hagut de marxar a l'estranger perquè no trobaven feina aquí. I això és tot. Moltes gràcies. Relativa a la premsa que deia l'Hisenda, perquè ho sapigueu, estava previst fer avui tot, perquè ahir teníem el Consell de Govern i informàvem el nostre Consell de Govern
del resultat de l'enquesta, però ha vingut a coincidir i com són els mateixos periodistes que ho cobreixen, no podien fer 2 rodes de premsa sobre 2 temes que referien a educació superior, perquè avui ara s'està celebrant la roda de premsa pels que sou de l'àmbit de Prujà, però la roda de premsa sobre les notes d'accés a la universitat, i aquesta roda de premsa crida molt l'atenció als mitjans de comunicació. Ja sabeu que demà veurem a tots els diaris gràfiques diferents, uns seleccionaran una cosa, els altres l'altra, però hi dediquen 2 pàgines centrals en això. Per tant, això no podien competir i vam fer la roda de premsa ahir per la tarda per almenys tenir avui un espai als diaris, diguéssim, perquè si no ni això hauríem aconseguit en aquesta notícia, que això sí ho hem aconseguit, i per tant aquesta és la raó. Però gràcies a l'Elisenda. No em resisteixo a dir una cosa dels doctorats a l'estranger. Alguna cosa no pot ser d'això, perquè diuen també les dades que tenim a l'UNEIX que el 40% dels nostres doctorants són estrangers. Això vol dir que tots es queden aquí, més del 30% d'aquests es queden aquí després de fer la tesi. A mi no me quadra aquesta idea. Això deu ser, en aquest cas, que clar, és més difícil que contesten els estrangers, perquè ja se n'han tornat, no? Els que s'han doctorat ja se n'han tornat, més difícil que contesten els estrangers, que són de tot arreu, i més difícil des d'allà de la, no sé, de Valdívia, que està al sud de Xile, és més difícil que contestin que els d'aquí hi devem tenir un biaix en aquest tema. Perquè si no és molt raro, si no voldria dir, val la pena saber-ho, fem per saber-ho, si no voldria dir que no només no som un país que envia, que es porta, sinó que importa doctors i els quedem a tots després a treballar als nostres món acadèmic, científic i empresarial. Bueno, la pregunta al professor Xavier Grau és una pregunta sobre les enginyeries, per raons òbvies, sobre les enginyeries, perquè les enginyeries, ja ho veieu, surten a la nostra enquesta, ho ha dit Martí, ho ha destacat això, surten a la nostra enquesta no només com que s'ha recuperat l'ocupació, sinó que també s'ha recuperat el salari i ha augmentat, i s'ha recuperat la taxa de contractes permanents. I, per tant, és l'única de les 5 branques on això s'ha recuperat. I la qüestió és si ens podria explicar una mica això, si creu que és una qüestió conjuntural o és una tendència, si això, perquè això importa, vol dir que, diguéssim, en la societat que estem construint, aquesta forma part d'un aspecte més estructural que construeix en aquesta direcció, i la manca, com altres cultures i societats ocorre, d'enginyers és més peremptòria i, per tant, trobaran millor la seva ubicació laboral, o és més conjuntural, no ho sé. Moltes gràcies. Gràcies per convidar-me a aquesta discussió i a la presentació que he pogut veure abans. Us vull felicitar una vegada més. Aquest estudi, com s'ha dit, és magnífic, però jo el veig que he vist una llarga evolució que no tan sols amplia l'abast de l'estudi, que ja és gairebé total, sinó també el refina, cada vegada és millor. El control de qualitat em sembla que és millor i és un estudi excel·lent, com s'ha dit ja abans. Això ho volia dir. I també volia dir, abans de passar a la qüestió, sobre el tema del doctorat. Jo, si avui me'n vaig aquí amb una dada esperançadora, és aquest més del 46, crec que era, % de doctors d'aquesta cohort que treballa a l'empresa. Això m'ha deixat asturat en positiu, perquè crec que és precisament l'element principal identificador d'una economia basada en el coneixement. Crec que aquest canvi és un canvi molt important. Clar, com que no ho havíem fet abans, no sé com era abans, però les xifres del total de doctors treballant a l'empresa són molt més baixes en l'estadística de l'IMI. Estan molt bé. I sobre la qüestió de les enginyeries, jo tinc la informació que bàsicament heu subministrat vosaltres. No sou la font d'informació més fiable. I el que dieu al llarg dels anys és que les enginyeries estan sostingudament dalt en aquest paràmetre que dieu de qualitat de l'ocupació. Aquest índex de qualitat de l'ocupació mostra que estan sempre per sobre de la mitjana i no recordo, perquè no ho veig en l'estudi d'enguany,
Tinc la impressió, el recordo, que temps enrere, en l'àmbit de la salut, també era molt elevat, amb tots els paràmetres. El que passa que probablement l'àmbit de la salut està en una situació molt afectat, com pel percentatge de pes públic que té, molt afectat encara per les condicions de la crisi. Per tant, traient això de l'equació, que em sembla que seria potser fins i tot per sobre de les enginyeries en quant a qualitat, traient això jo diria que estem davant d'una qüestió estructural i no conjuntural. Estem relacionat amb l'evolució, probablement lligat a la globalització, probablement lligat al tipus d'economia que cal desenvolupar per ser competitiu en el món, que requereix cada cop més de produir amb coneixement. I en aquest àmbit de la producció els enginyers són necessaris. Llegia fa 4 dies al diari que el Col·legi d'Enginyer deia que farien falta 29.000 enginyers d'aquí 4 dies, també. Tant és una situació que probablement seguirà sent d'aquesta manera. Però aquesta per mi no és l'única qüestió. És així en la mesura que aquesta és una economia basada en una producció que necessita de la producció industrial i, per tant, necessita tenir un bon mercat de titulats universitaris en aquest àmbit. La qüestió és en la resta d'àmbits, uns molt afectats pel caràcter públic, com el que he dit, d'educació i salut, i d'altres simplement basats en una societat que produeix basat en el coneixement. La qüestió és la nostra societat globalment, quin sistema productiu té basat en el coneixement. I aquí és on es produeix una gran diferència en la qüestió de demanda de coneixement per part del sector productiu en diferents àmbits, que és molt clar competitiu internacionalment en l'àmbit més industrial i que potser no ho és tant amb d'altres. Jo he mirat xifres globals d'ocupació i de salaris i el que veig amb el global d'Europa és que l'estat espanyol, perquè les xifres no estan desagregades a nivell català, l'estat espanyol està sostingudament a la part baixa de l'Europa de 28 en termes de massa salarial, del conjunt de component econòmic dedicat al salari de les persones. El salari mitjà està per sota del mitjà de l'Europa a 28, molt per sota, és un 80% de l'Europa a 28, és un 70% de l'Europa a 15, bastanta distància, i a més hi ha molt atur. De manera que el global de massa salarial ha perdut pes a Europa durant aquests anys a Espanya. Potser el component d'enginyeria, el component industrial, sempre ha tingut un salari mitjà superior. En el cas global és un 11% superior a la mitjana. Això vol dir que és normal que també sigui superior per als titulats universitaris. Aquí veig, la qüestió per mi és una qüestió estructural lligada a l'estructura del sistema productiu i la feina a fer per part de les universitats en aquest respecte, més que, diguéssim, incidir en la política industrial del país, que crec que és el que hem de fer, si diguéssim provar de fer política, és que això no ho veig, perquè és una qüestió de mercat, de com el sistema productiu necessita el coneixement. Moltíssimes gràcies, queda molt clar i molt profitós. I ara passo a fer una qüestió que té a veure en part amb les primeres reflexions del professor Grau respecte a la bona notícia que jo comparteixo amb ell del nombre de doctors que treballen a les empreses privades, que era una cosa que teníem molt malament els indicadors. La teníem malament, abans de formular la pregunta a la senyora Ainhoa Irurre, la teníem malament perquè en realitat molts dels aquí presents ho recorden com jo, en realitat el sistema
dels programes de doctorat de quan jo vaig fer el doctorat, i bueno, jo ja soc gran, però tampoc tantíssim, als anys 80, quan vam fer el doctorat nosaltres, als anys 80 era per a reproduir de doctors les universitats catalanes, era només per això. No estava fet per a cap altra cosa, no hi havia més doctors. De quan en quan hi havia algú que venia de fora despistat i feia una tesi doctoral aquí, però no hi havia més doctors que els necessaris per a seguir reproduint, fent sobreviure les universitats, perquè necessitaven això. I no n'hi havia més. Clar, en aquell moment en va haver més perquè van augmentar molt les universitats. Això va venir de la mà i llavors va haver més doctors. Però haver passat a un sistema, jo crec que això val la pena dir-ho, haver passat a un sistema doctoral que atreu al 40% de gent de fora, que llegeix moltíssimes tesis doctorals, que és un programa competitiu, són programes competitius oberts i tal, ens ha de fer pensar que hem canviat. Això és un símptoma, òbviament no és el criteri, però és un símptoma del canvi de les universitats catalanes en els darrers 20 anys. Un símptoma. Ser capaços de tenir doctorats que ara són doctorats atractius per gent per a formar-se i que són doctorats que no són per a sobreviure i garantir la supervivència del sistema de recerca petitó que teníem, sinó per augmentar i fer excel·lent el sistema de recerca. Bé, m'agafo en això, senyora Irurra, per dir no només el 40% dels doctors estan a l'empresa, sinó el 60% dels màsters, el 70% dels graduats. Això són bones notícies, perquè si no voldria dir que no fem la funció que hem de fer en el context del sistema productiu. I també, d'altra banda, 8 de cada 10 graduats, 9 de cada màsters, etc., fan funcions corresponents al nivell de la titulació. Però què pensa vostè d'això que també surt a la premsa de quan en quan i tots ens pregunten què és l'anomenada sobrequalificació? Què pensa hi ha sobrequalificació al mercat de treball? Vostès des de l'empresa noten que la sobrequalificació és un problema o no? Muy bien. Buenos días y muchas gracias por invitarnos a representar hoy aquí a la empresa en estos encuentros que considero personalmente que son claves entre el mundo empresarial y de la universidad y que de hecho creo que se tendrían que fomentar muchísimo más. Y en segundo lugar, quisiera felicitaros por el trabajo también realizado con datos súper exhaustivos y que ya nos gustaría tener en todo el territorio del Estado español, porque yo creo que son datos muy provechosos, ¿no? Contestando a la pregunta que me haces, os diría que desde el mundo de la empresa, o al menos es nuestra visión, en Schneider Electric consideramos que no hay una sobrecualificación profesional. De hecho, lo que consideramos es que tenemos las generaciones mejor preparadas de la historia. Y esto es una realidad. Dicho esto, los retos empresariales cada vez son mayores, necesitamos el mejor talento y construir las culturas de alto rendimiento más fuertes. Lo que sí que está claro es que la empresa, y hemos visto algunos datos, tiene que tener el interés y la obligación de buscar espacios de desarrollo para toda esta gente que termina en las universidades. Y yo creo que este es el gran reto de las empresas hoy en día, el buscar que todos estos chicos y chicas que terminan en las universidades puedan desarrollar su carrera dentro de la compañía y además se sientan satisfechos. Como me gustaría ver en esta encuesta que hemos visto antes que nuestros chicos y chicas contesten una vez que han terminado y han pasado un tiempo que están encantados en la empresa y que el trabajo que realizan les satisface enormemente, ¿no? Yo creo que este es el gran reto que como compañía tenemos y además sí que os puedo decir, nosotros analizamos cada caso de persona que se va de la compañía de forma voluntaria y hay dos razones fundamentalmente por las que las personas se van de las compañías. La primera por su jefe, esto no es nuevo y sigue estando, sin comentarios. Y la segunda es porque no tiene oportunidades profesionales para desarrollar su carrera. Y yo creo que, bueno, es el comentario primero, yo creo que es el reto de las compañías el buscar estos espacios. La segunda reflexión que me gustaría compartir con vosotros es que a estos chicos y chicas que terminan desde la compañía, desde la empresa, desde el mundo de la empresa, les decimos que esto de aprender no ha terminado, que de hecho no ha hecho más que empezar, que hoy en día la cultura del aprendizaje, de la curiosidad, de la inquietud por continuar aprendiendo es clave. De hecho, en este mundo de cambio tan radical en el que vivimos, yo creo que esta
El futuro es de aquellos que tienen la inquietud y la curiosidad de seguir aprendiendo día a día. Mi tercera reflexión, y me alegra mucho ver lo que Martí ha presentado en la encuesta, es una reflexión que estamos viendo en las compañías y que nos estamos haciendo acerca de lo que nosotros llamamos las soft skills. Es decir, yo creo que hoy en día tenemos chicos y chicas súper bien preparados desde el punto de vista técnico, pero creemos en la empresa que tendríamos que trabajar muchísimo más todo lo que tiene que ver con estas habilidades soft, es decir, comunicación, cooperación, liderazgo, inteligencia emocional, las emociones. Y desde nuestro punto de vista no es algo que tendría que empezar a la universidad, sino muchísimo antes, en los colegios. Es decir, yo creo que esto tiene que ser una obsesión del sistema educativo, trabajar estas competencias y estas habilidades más soft que hoy en día lo que vemos es que no están cuando llegan al mundo de la empresa. Y la última reflexión, sé que hablamos de universidad hoy aquí y hablamos de empresa, evidentemente, pero me gustaría volver a poner en valor y a reforzar el mundo de la formación profesional. Hemos mejorado y la estamos poniendo mucho más en valor y creemos que es algo importante, pero todavía creemos desde el mundo de la empresa que no está suficientemente reconocida y valorada la formación profesional. Y es algo súper importante para todo el tejido productivo e industrial que tenemos hoy en día en este territorio. Gracias. Muchas gracias, Ainhoa. Lleva razón en esto, un retrato fiel de, y nosotros lo sabemos, lo que pasa es que no tenemos instrumentos para hacerlo, un retrato fiel de la educación superior incluye la educación superior universitaria y la profesional, la no universitaria, como en todo el mundo civilizado. Lo que pasa es que nosotros, esto por razones políticas, casi siempre en Cataluña ha pertenecido a dos consejerías distintas. Esto ya genera dinámicas diversas desde el punto de vista de la Administración, por un lado, y por otro, la agencia no tiene ninguna competencia. La agencia, hablando de nosotros, que somos pequeñitos, ninguna competencia en este ámbito. Sí lo tenemos en las enseñanzas artísticas, pero no en las enseñanzas profesionales. Pero esto requeriría un estudio también, por ejemplo, esto es relevante, lo hemos hablado algunas veces, y esta tal vez es la diferencia más clara en el sistema de educación superior nuestro y el centro europeo, en especial Alemania. En España se decidió, y esto no es en sí bueno ni malo, pero hay que saberlo, se decidió que algunas enseñanzas y algunas titulaciones que en Alemania son, o en Holanda o en Dinamarca, tanto que hablamos, son formación profesional, aquí son enseñanza universitaria. Y tal vez esto es lo primero que debemos aclarar. ¿Cuál es el mapa de esto que queremos hacer con esto? Porque, como yo digo, déjenme decir esto, nosotros, hay dos modelos en el mundo que gestionan esta situación. Todo en la universidad como Estados Unidos, pero entonces universidades muy distintas entre sí, universidades de investigación, donde van no sé qué, college donde se puede cursar un título de 2 años, college que no tienen investigación. Bueno, una gran panoplia de los Estados Unidos con la diferencia de instituciones universitarias, o bien el modelo alemán, que es preservar la universidad para el 20% con mayores capacidades, talento, etcétera, de los estudiantes, que es lo que sigue habiendo, y destinar otro 20% para los... también con sus problemas, porque cada vez más las Hochschulen o las Fachhochschule quieren ser universidad, y ahora me parece que alguna tiene doctorado, cosas así, han empezado alguna rompiendo la lógica inicial. Pero al menos es una lógica. Nosotros hemos hecho, y ahí nos pasa demasiadas veces, una cosa híbrida hemos hecho nosotros, ¿no? Es decir, todos a la universidad, casi todos, porque hemos dejado algunos que no, casi todos a la universidad, pero no hemos sido capaces de dar este gesto identitario que articula el modelo en Estados Unidos o en Alemania. Tú puedes hacerlo de varios modos, pero tienes que hacerlo, y aquí no lo hemos hecho. No se lo soluciona esto, no es fácil, porque ahora ya hemos recorrido este camino y estamos donde estamos, no es fácil, pero valdría la pena que algunos lo pensaran. Cuando yo me he referido a esto, y ahora lo hago porque lo ha hecho Ainhoa, cuando yo me he referido a esto, todo el mundo se da cuenta que es verdad, esto es verdad, pero nadie sabe cómo deberíamos hacerlo ahora. Pero en todo caso, la insinuación de Ainhoa me parece valiosa, pensando globalmente en la educación superior, no solo en un trozo,
sino pensando globalmente en la educación superior. Entonces, esto sí que creo que sería muy importante y agradezco este comentario. Entonces, pregunto ahora sobre una cuestión que tiene que ver con la satisfacción de los estudiantes a Oriol Rivera, que tiene experiencia y además lo representa adecuadamente. Bueno, què succeeix? Me canvio naturalment de llengua sense transició. Què succeeix entre els estudiants? Ho hem vist. Una cosa que és una mica paradòxica, però això passa quan són enquestes d'opinió. Al final, aquesta enquesta, com ha dit l'Arcadi, el secretari, és una enquesta molt valuosa perquè reuneix moltes dades, però són dades de resposta, per tant, de percepció subjectiva, soft, a dir ell, soft, dades dels estudiants. Però una cosa que porta a plantejar-se és, mentre els estudiants tots creuen que han adquirit més competències que tenien abans els seus predecessors en tots els àmbits, dels idiomes, encara que tal, en canvi, menys dels estudiants, menys d'un % d'estudiants, amb l'excepció d'enginyeries de nou, tornarien a fer aquella carrera. I això és una dada complicada, perquè si tu dius, és a dir, quan en algunes titulacions hi ha un 50% que no tornaria a fer la carrera, és una mica complicat. És a dir, pensem-ho en termes empresarials. A vegades m'ho diu ell que és més de... Jo soc més del trivium, perquè soc filòsof, però els que sou del quadrivium ho penseu més a vegades així. Jo soc més del trivium, però penseu més així, però val la pena pensar-ho. Si una empresa que fa cotxes, un cotxe pregunta als clients i el 50% dels compradors diuen que no el tornarien a comprar, malament, diguéssim, no? Per tant, malament o no, és a dir, bastant malament. Per tant, aquesta és la qüestió que ens preocupa una mica. Voldríem saber quina és l'opinió de l'Oriol, si creu l'Oriol que això també pot ser que ve de la mà de l'augment immens de titulacions, per exemple, no ho sé, però... Bé, gràcies. Hi ha una petita puntualització que sí que m'agradaria fer. És cert que l'enquesta al final són, com ha dit l'Arcadi, dades toves, però hi ha certes coses que a mesura aquesta enquesta que no poden ser mai dades dures. És a dir, el salari i l'ocupabilitat sí que són dades que podríem tenir fent graduate tracking de tot el cohort de manera 100% precisa, però la satisfacció al final és un constructe mental que la mesurem sempre amb un biaix. I si l'enquesta la féssim en paper, les mesures serien lleugerament diferents. Per tant, és cert que la satisfacció sempre és una mesura que l'hem de prendre amb caució, però no tenim cap altra manera de prendre-la, per tant, ens l'haurem de creure així. Llavors, per nosaltres, el fet de que hi hagi tanta insatisfacció, per dir-ho d'alguna manera, en l'elecció dels títols, respon directament a passar de tenir 100 titulacions a Catalunya de grau, de diplomatura i llicenciatura en enginyeries, a tenir-ne 400 i escaig. Perquè jo entenc que fa 20 anys, quan algú es preguntava què puc estudiar, deia, puc fer biologia, puc fer medicina i puc fer veterinària, però fora d'això no hi havia biomedicina, enginyeria biomèdica, no hi havia ciències de la salut, no sé què, no sé quantos. Llavors, aquest augment de les titulacions que va acompanyant a Bolonya i que creiem que és positiu perquè dona flexibilitat a la universitat, dona més sortida a graus que facin millor transferència de la recerca del professorat als graduats directament, etc. Ha d'anar acompanyant d'una cosa que creiem que a Catalunya no s'ha fet i que a d'altres països... De fet, és un repte a tota la zona, a tot l'espai europeu d'educació superior, que és precisament l'orientació acadèmica. Clar, jo, com tots vosaltres, he tingut 18 anys i no he sabut ben bé què volia estudiar. De fet, a la meva preinscripció hi havia des d'enginyeria aeroespacial fins a filosofia. Com veieu, la disparitat és força gran i llavors, quan abans tenies 6 enginyeries diferents i tu sabies... Jo això potser és una creença força personal, però jo crec que les persones que som enginyers tenim certa mentalitat d'enginyers. Si ets enginyer, el 51% d'estudiants de civil
que deien que no repetirien civil, n'estic convençudíssim que no se n'anirien a fer Belles Arts. Potser se n'anirien a industrials o a mecànica, vés a saber, però no sortirien gaire de l'àmbit. En qualsevol cas, el que sí que està claríssim és que en aquesta gent, quan tu tens un mercat tan saturat de graus, el que fa falta és moltíssima informació per prendre la decisió. I cada cop, i a més la literatura científica d'educació superior ens ho mostra, cada cop el procés de presa de decisions és més complicat. Mentre que, recordo un article que vaig llegir fa uns mesos, que deia que als anys 90 la presa de decisió estava basada fonamentalment en 3 aspectes, que era el cost d'oportunitat d'estudiar a la universitat, la percepció de qualitat de la titulació i la percepció d'empleabilitat dels estudis en qüestió. Avui en dia, els models que intenten explicar la presa de decisions compten amb més de 15 variables, entre les quals estan la percepció de qualitat de les aules i estan també la percepció de etcètera. Però sempre ens estem movent en aquest territori, en el territori de les percepcions, de les sensacions, i al final ens fa falta moltíssimes dades perquè l'estudiant pugui prendre aquesta decisió. I creiem que això també explica la diferència entre la satisfacció de grau i màster. Una persona, com els graus al final, tot i que no són tots els generalistes que creiem que haurien de ser, són força generalistes, si tu has triat biologia, potser volies fer biologia marina, però no volies fer química. Llavors, quan tries el teu màster i fas un màster de biologia marina, te n'adones que en realitat tu volies ser, jo què sé, una altra cosa de biologia que tampoc en sé tant. Llavors, jo crec que és això el que explica la variabilitat dels màsters. El fet de que només siguin... O sigui, el fet de que un cop ja estàs tan especialitzat, sempre, i en un màster d'un any, doncs queda molt espai per equivocar-se. Després, evidentment, hi ha una mica el componente jefe, que potser si és un màster molt específic i només tens professors i resulta que 2 se't creuen, doncs evidentment tampoc repetiràs el màster. Nosaltres el que entenem és que, i a més estem treballant des del CEUCAT en un projecte de recerca del tema, el que creiem és que per solucionar això tots els esforços han d'estar en garantir una bona orientació acadèmica als estudiants, als nous estudiants que entren a primer. Perquè, clar, a més aquesta dada s'entén perfectament quan ens diuen que més d'un 20% dels estudiants que entren a la universitat o l'abandonen o canvien de titulació durant el primer any. I tot això ens va dir el mateix, que els estudiants no saben per què trien el que trien. Gràcies. El professor Grau vol fer una matització. Jo diria que una pregunta que me faig en veu alta abans que Grau opini, una pregunta és: hem dissenyat excessives portes d'entrada en això, que són 400, no de sortida, sortides també, però d'entrada hem dissenyat, no és una pregunta ni original, perquè se la va fer a Girona, ara amb el cap, ara fa 4 anys, inaugurant el curs el conseller, llavors Mas-Colell. Hem dissenyat excessiu nombre de portes d'entrada? No ho sé. Curiós, perquè després d'aquella jornada, que jo també hi era, vaig voler mirar si era veritat o no. I ara t'ho comento. Però la qüestió que m'ha suscitat la teva intervenció és sobre la pregunta que es fa. La pregunta que es fa no és, crec jo, sobre si estic satisfet de la titulació rebuda, sinó si tornaria a fer la mateixa carrera, que és ben diferent. Es pot estar satisfet i pensar que havia d'haver escollit una altra carrera. Crec que les dues coses són possibles. Llegir-ho periodísticament que estem insatisfets me sembla que és anar massa enllà. I probablement el que es tracta és d'una qüestió d'informació, de coneixement sobre aquestes 400 portes d'entrada i això que sembla que mereixi. Jo crec que tot plegat el que hem de fer és seguir evolucionant, madurant. Venim d'un sistema tancat i d'una cultura molt tancada de BOE i de catàlegs, i ens hem de fer grans escollint. I això és un esforç. El nombre de graus del nostre país avui en dia és la meitat per habitant del que té la mitjana de l'Europa 15. Dic, per allò que diem que sobren universitats, sobren graus, sobren màsters, no ho sé, el que potser falta és capacitat de decisió. Però el nombre de graus per milió d'habitant a Catalunya és 62
i a Europa 15 és 143. Veieu com és el que sap més? També ho he dit, Veieu, això no ho sapem. És una qüestió de buscar-ho. Parlem per parlar. Jo, per fortuna, no he dit graus, sinó portes d'entrada, que és diferent. I portes d'entrada potser no en tenen tantes. Però, sí, però portes d'entrada al sistema com nosaltres hem dissenyat, en l'accés i tot això. Perquè això és compatible que entrin a la universitat i després obtinguin el grau. Això és compatible. I alguns llocs em sona que és així. Però, de tota manera, aquesta és una dada important. Per tant, ens hem de... Seguint una mica en aquest àmbit, Oriol, que no sé si està estudiant un màster ara o està estudiant un màster. Per desgràcia. És broma, és broma. No, però és que la pregunta ve de molts estudiants segueixen estudiant, molts estudiants quan acaben el grau segueixen estudiant, un tant per cent elevat, durant tota la vida, i això com ho hauríem d'interpretar, és la pregunta. Ho hem d'interpretar com una cosa bona, en el sentit que ensenyaments per tota la vida, segueixen estudiant o bé quan han acabat el grau o bé uns anys després i per tant segueixen formant-se millor, o és perquè se senten insegurs, consideren que el que saben ara és insuficient i per tant tenen una mica de por d'accedir al mercat de treball. Vull dir, hi ha una lectura més positiva d'això, que és millor que una societat doni major formació als que ocuparan llocs de rellevància al mercat de treball. Hi ha una lectura una mica més poruga, que és els estudiants tenen por de deixar la closca de l'acadèmia, de la universitat i enfrontar-se al món perquè no es consideren prou preparats i per això volen seguir formant-se en més estudis. Bé, no creiem que sigui pas aquest el motiu. El que entenem, i de fet els gràfics que ens heu mostrat ho veiem molt clarament, el percentatge d'empleabilitat augmenta d'entre els graduats i els màsters i els doctorats, el salari augmenta, i a més el salari augmenta molt notablement, i la temporalitat disminueix. De manera que és evident que augmentar els teus estudis ajuda a que el teu treball sigui de major qualitat en tots els aspectes. I a més hi ha un altre tema que suposo que la meva companya, la doctora Troiano, ho entendrà més bé que no pas jo, però en una societat de fa 50 anys que no estava basada en el coneixement, un diplomat era el rei del mambo, entre cometes, dintre del seu entorn, i podia exercir unes funcions que avui en dia, en l'escala sociolaboral actual, necessita fer una persona que té una titulació molt més elevada. Dit d'una altra manera, el que als anys 60 en teníem com a treballadors de coll blau, avui en dia podrien ser, amb moltes diferències, lògicament, anàlegs als treballadors que només tenen el grau. Què vull dir? Al final, com bé ha dit l'Arcadi, hi ha un 44% de persones en edat universitària que estudien un grau. Per tant, això vol dir que en estacionari, un voltant del 40% de la població, en edat de treballar, tindrà estudis universitaris. És a dir, un gruix importantíssim de la població requereix aquesta titulació universitària per accedir a un treball que sigui més o menys precari, permeti el seu desenvolupament vital en tots els aspectes. És evident que si algú vol accedir a una planta més amunt de l'ascensor, doncs ha de seguir estudiant. I si tens un màster i en fas un altre, doncs podràs obrir altres portes al mateix ascensor, no necessàriament implica pujar una planta, fent servir l'analogia. Però en cap cas entenem que sigui per por, sinó per l'ambició que genera viure en una economia del coneixement, en el sentit positiu. Sí, molt bé. Bé, algunes vegades, això que diu l'Oriol és molt cert, perquè algunes vegades, dic, això que diu l'Oriol és molt cert, algunes vegades la crítica a com la universitat proporciona l'ascensor social es fa d'una manera inadequada. Es pensa en fa 40 anys on estudiava el 5% de la gent en edat d'anar a la universitat i llavors es somia en que
tots els que ara van a la universitat, que són, com ens han dit abans, el 40%, ocuparan el 5% millor de llocs de treball. I això és impossible per raons matemàtiques, ja no per raó, d'un altre punt de vista. No hi ha el 40% per al 5%. I per tant, a vegades l'error és aquest, perquè se té una aspiració que ara ja no pot donar a la universitat, quan és una universitat per al 40%. I això és una mica de la mateixa manera que no podem fer, encara que alguns polítics són capaços de prometre-ho, que tothom guanyi més que la renta per càpita. En veritat, no podem fer-ho, això. És a dir, per raons matemàtiques, també. Doncs aquestes coses són bastant òbvies i s'haurien de saber. Moltes gràcies. Llavors, Oriol, fem-li una pregunta a la professora Troiano, que d'alguna manera ha insinuat la resposta, però que, perquè ha dit l'important que és l'origen social a l'hora de triar quina titulació. Ha dit això l'Helena. Però la qüestió és com afecta la duració de les carreres i l'extensió dels estudis que dèiem això a l'equitat, com afecta, perquè si, com ha dit la professora Troiano a la primera intervenció, la crisi ha agreujat el fet que les persones de sectors socials més vulnerables trien carreres menys llargues i menys dificultoses. Voldria dir que en la mesura en què els ensenyaments universitaris es perllonga el període de formació, diguéssim, és més difícil aconseguir l'equitat perquè els més vulnerables tendeixen a triar la part més curta d'això. No sé si això és veritat o no, ho dic. Tracto de reproduir la idea, però... Molt bé, i tant. A veure, intentaré contestar-ho des de dos punts de vista. Un, enllaçant amb el que estava explicant respecte dels màsters, efectivament, en una societat en la que hi ha molt més accés en els graus, el màster és una distinció i pràcticament una necessitat per molts. Jo crec que la primera manera d'enfocar-ho seria hi ha dificultats en l'equitat des del punt de vista de l'accés als màsters i la primera resposta jo el que us podria dir precisament a partir d'una altra enquesta, que és l'enquesta Via Universitària, que gestiona la xarxa Universitat, aquí hi ha diversos barrets, de persones amb diversos barrets aquí, la xarxa Lluís Vives, perdó. El que sabem és que, efectivament, els estudiants en actiu, que són estudiants encara de grau, que són d'origen social més alt, tenen més expectatives de continuar estudiant després. Ara bé, un matís, i és un matís important, a mesura que pugem amb els cursos, en realitat, el desig de continuar estudiant cada vegada es lliga menys a l'origen social i més a les notes que treu l'estudiant i a la satisfacció que té amb la carrera. D'acord? I això ens ho diuen, a més, des d'un punt de vista d'estudis internacionals, que és que com més pugem dintre del sistema educatiu, menys diferències hi ha entre gent de diferents orígens socials. També és veritat que els que queden d'origen social baix estan més seleccionats, hi ha una major autoselecció, però cada vegada s'assemblen més els estudiants entre ells i, per tant, hi ha d'altres factors que comencen a tenir més importància. Això d'una banda. Per tant, des del punt de vista de l'accés al que serien els màsters, jo diria, i ara ja em poso una mica amb el barret de consell polític, que potser no és la meva feina, perquè soc investigadora, però vaja, que el desig d'accedir-hi és un desig que es va generant en tots els estudiants i que, per tant, la possibilitat que finalment hi puguin accedir està més lligada a la qüestió de com vigilem amb els preus, com vigilem amb la possibilitat de compaginar estudis i treball a l'hora de fer el màster, com establim bones vies lentes, perquè les bones vies lentes estan ben establertes en el grau, però no en els màsters. I, per tant, com un màster d'un any es pot fer en 2 sense perjudicar els estudiants, etc. Per tant, estem molt en qüestions molt tècniques, jo diria, de possibilitar que als màsters hi pugui accedir gent de tots els orígens socials i que ja comencin a entrar dintre del mercat laboral. Aquesta d'una banda. L'altre problema és el problema que jo estava apuntant al començament, que era com es tria la carrera en el grau i com en el grau encara està molt esbiaixat per origen social i, de fet, s'ha agreujat una mica en els últims anys. Una mica, La distància és molt important i és molt important en funció, sobretot, de la dificultat dels estudis, mesurada amb taxes de rendiment, taxes d'abandonament, etc. És a dir, la gent d'origen social baix
no s'arrisca a triar carreres considerades difícils o amb resultats difícils, difícils d'acabar, aquestes carreres, i també influeix el preu dels estudis. Tornem-hi. Com podríem aconseguir que qualsevol persona, fos quin fos el seu origen social, triés per vocació i no pas restringir per origen social? Doncs em temo que és una qüestió de recursos. I la qüestió de recursos quina és? Doncs, en primer lloc, pensem que estem tan acostumats que no ens ho plantegem, però som dels pocs països que les diferents titulacions valen diferent. És a dir, hi ha molts països en què qualsevol estudi té el mateix preu. Aquesta és una primera. La següent, vinculem les beques o els preus de matrícula al rendiment. Fixeu-vos com les beques tenen una concepció de premi si les vinculem al rendiment. En canvi, tenen una concepció de compensació social si les vinculem simplement als ingressos familiars. Hi ha molts països que no vinculen el rendiment. I les titulacions més difícils són les que tenen més risc de perdre les beques. Per tant, són les que són més arriscades per la gent que necessita més la beca. Igual que les segones matrícules. On hi ha més càstig per segona i tercera matrícula? Doncs a les titulacions més difícils, perquè són les que la gent suspèn més. I, per tant, és més arriscat per una persona amb pocs ingressos triar una titulació difícil on pot suspendre assignatures i li pot repercutir en que sigui més car. Una altra qüestió, el tema dels règims de permanència. Com més dur és el règim de permanència, més arriscat per una persona és triar aquella titulació. Per exemple, i em sap greu dir-ho precisament aquí, però la fase selectiva implica costos indirectes, acadèmies per aprovar les assignatures que costa més aprovar i, a més, un risc elevadíssim de no acabar completant i acabar al carrer. Per tant, hi ha molts estudiants, i de fet un col·laborador meu que acaba de llegir la tesi sobre això, fent entrevistes, doncs veu, per exemple, la tria entre la Politècnica o d'altres universitats. Quan són gent d'origen baix, trien les altres universitats perquè no tenen fase selectiva. És a dir, hi ha característiques d'aquest estil que el que fa és dificultar, arriscar, fer més arriscades la tria de determinades titulacions. I així és com allunyem a determinats estudiants de determinat origen social de les titulacions més dificultoses. Moltes gràcies. Vol fer, com diuen els seminaris acadèmics, una intervenció més curta, un follow-up, Oriol, en aquesta intervenció? No, només volia fer una petita puntualització, que, a més, no només som dels pocs països a Europa que separa les taxes en funció, els preus públics en funció de la tipologia d'estudis i vincula les beques al rendiment acadèmic també, sinó que, a més, hi ha una gran diferència entre, permeteu-me que faci servir aquest símil, entre els països que estan per sobre o per sota de la línia Maginot, de la concepció de qui és el perceptor de la beca. Aquí a Espanya i a la resta de països més mediterranis tenim la concepció de que la beca va lligada a la renda de la família, de manera que per l'estudiant la xarxa familiar resulta imprescindible. És a dir, jo m'agradaria discutir-ho després, quina és la taxa de persones que han estat emancipades forçosament a l'hora d'estudiar un grau. Però a d'altres països com Dinamarca o Finlàndia les beques van lligades únicament a la situació de la persona individual que estudia. I per tant ho deslliguen d'aquesta xarxa de suport familiar que de vegades no hi és. Té raó, Oriol, però això té les dues cares, una cultura, però és que als 18 anys se'n van. I aquí es queden fins als 30. Se'n van. No, se'n van. Culturalment se'n van. Alguns països tenen més ajuts i altres menys, però al nord de la línia Maginot, per a seguir la teva broma, al nord de la línia Maginot se'n van i al sud mediterrani no. Això ho han estudiat els sociòlegs una mica, és complex. És complex, no? Inclús, no? Hi ha un llibre molt famós d'un sociòleg de la meva universitat sobre l'estat del benestar, Jost Spin-Andersen, que es considera el d'allò, 3 models de l'estat del benestar, però després crec que ell mateix ha dit, i alguns ja han dit, t'has oblidat d'un model, el model del Mediterrani, que és un model d'estat del benestar, que un tros el fa l'Estat i l'altre fa la xarxa familiar i tot això, precisament. És la línia del que tu dius, però que és un model també, que avui en dia és un model, que és el model nostre i d'Itàlia i Grècia. Un follow-up al follow-up. Deixa'm fer un follow-up al follow-up, vol dir que...
No, el que volia comentar és respecte de les famílies. Efectivament, nosaltres no tenim beques que cobreixin el cost d'oportunitat, que se'n diu, que és el que l'estudiant deixa de guanyar si en comptes d'estudiar treballés. I, de fet, això fa que... I per remarcar encara més, és a dir, jo crec que no cal lligar les beques nostres al rendiment perquè ja tenen un incentiu molt alt els nostres estudiants d'origen social baix per acabar la carrera el més ràpid possible. I és que el cost d'oportunitat els està allà apretant, de tal manera que una de les coses que nosaltres veiem en els nostres estudis és que tenen un gran sentiment de deute envers dels seus pares, perquè estan suposant una càrrega molt forta a les seves famílies. I, per tant, l'incentiu per acabar ràpid i per treure bon rendiment ja el tenen. És que no cal que els apretem més dient, és que, a més, perdràs la beca si no aconsegueixes aquest nivell o aproves, etc. No? Ja està. Llavors, he dit abans, i insisteixo ara, que la degana fins fa poc, Elisenda Palusí, era la degana, ha estat durant 8 anys la degana de la facultat més gran de Catalunya. Crec que no mentim en això, perquè en aquests moments té 12.000 estudiants. Més. 9.000. Però en tot cas, si no és la més, jo crec que deu ser la més. I per tant, ella, sent degana, va assumir tot el canvi a l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior, que en el seu cas era complexa, perquè volia dir unes titulacions de 3+4, altres de 5+4, complexa, i Elisenda ha vist també que el resultat de l'enquesta és que els estudiants diuen que en les competències que, inclús en algunes, no totes les soft, les preguntem, però en algunes d'aquestes soft skills que es preguntem diuen que estan millor. Una valoració d'Elisenda respecte a la transició, a l'espai d'ensenyament superior a una universitat com la UB, que és la més antiga i la més gran de Catalunya, i a una facultat tan significativa com la Facultat d'Econòmiques. Creu que això ho hem fet bé i que podem estar satisfets i estem ben dirigits? O què hauríem de fer per fer-ho millor? El senyor Moreso ha canviat una mica la pregunta, perquè no era tan específica, era més general del conjunt de l'enquesta, de les competències soft. A veure, jo crec que aquesta enquesta encara és una mica prematura per veure l'impacte de l'Espai Europeu d'Educació Superior. Per què? Perquè és just la primera promoció de graduats. És a dir, són els que van acabar la carrera el 2012-2013, per tant, la van començar el 2009-2010. El 2009-2010 van començar uns quants graus, però no tots els de Catalunya. Per exemple, a la nostra facultat vam començar el 2010-2011, tot i que vam permetre que els que havien començat un any abans s'adaptessin. Per tant, aquesta promoció sí que són els primers que tenen títol de grau, però barreja també molts adaptats. Molta gent que va començar amb llicenciatures no havia acabat i es va adaptar als graus. Per tant, encara pot permetre veure alguna cosa de l'impacte dels nous graus, diguéssim, en les competències, però jo crec que la següent sí que ja ens donarà la foto de quin ha estat realment l'impacte de l'adaptació a l'Espai Europeu d'Educació Superior. Llavors, començo una mica amb aquesta part més general i llavors m'hagués hagut de mirar, que no he tingut temps, les dades de la meva facultat per poder... faré la meva valoració subjectiva sense haver vist les dades. Però començo amb la part aquesta més general de tota l'enquesta. L'enquesta és veritat que han millorat les competències soft, les competències transversals, però s'està mirant des de l'any 2005, des de l'enquesta del 2005. Per poder dir que s'ha millorat en tot, cal agafar la perspectiva llarga. Aquesta perspectiva tan curta d'aquesta enquesta en relació a l'anterior, que era de llicenciats i diplomats, doncs dona només una lleugera millora, molt petita, en 4 competències, que són formació pràctica, expressió oral, lideratge i idiomes. Curiosament, idiomes, que és la que està pitjor valorada per part dels estudiants com a competència que han adquirit a la universitat, és la que ha millorat més. Per tant, d'alguna manera, tot i que està mal valorada, perquè encara els estudiants molts senten que o no han fet res d'anglès a la carrera, en el grau,
o ja no tenen un nivell suficientment adequat, sí que ha millorat, i això m'imagino que reflecteix l'impacte del nombre creixent de línies, d'assignatures que s'ofereixen en anglès a les diferents universitats catalanes. Clar, encara agafa una minoria dels estudiants, però fa pujar la mitjana de valoració. Clar, el tema aquest dels idiomes, ara és tota la polèmica perquè s'ha aprovat aquesta moratòria de 4 anys. Això de les moratòries no m'agrada gens, perquè es va aprovar una moratòria pels graus de 3 anys i què ha passat amb la moratòria? Que els rectors espanyols s'han organitzat i van treure al maig aquesta resolució, no sé com li van dir, perquè no era un decret, perquè clar, passa per damunt d'un decret. És una resolució del Consejo. És una resolució del Consejo, però publicada al BOE, clar, que llista totes les carreres, és a dir, pràcticament totes, que no poden passar 3 anys, i a més diu que aquelles que no hi estiguin a la llista però que s'hi assemblin, tampoc. Llavors no es va aprofitar el decret en el seu moment. Explica-ho que no ho entenen tots, el que has dit. Dels 3 i 4 anys, vol dir, Elisenda. Sí, estic parlant de la moratòria per passar els graus per fer graus de 3 anys. Primer es va fer una moratòria, llavors ens vam aturar i clar, s'ha aprofitat la moratòria. Ara que en teoria la moratòria ja no estava activa, ja s'havien començat a treure graus nous de 3 anys, doncs han acabat aturats per una reunió del Consejo de Universidades, dels rectors, del Consejo al mes de maig. On estan els rectors, però ja l'Estat, clar. Ja l'Estat. Però no devien protestar gaire els rectors que el Consejo pogués aprovar. No ho sé, això. No ho sé. En qualsevol cas, no, deia això, era una digressió pel tema del requisit del B2, no? És cert, i és cert que entenc els rectors que diguéssim que ho han demanat i s'ha acceptat aturar-ho, que ja havien de ser els primers graduats, els de l'any que ve, que els hi demanéssim acreditar el nivell B2. I a veure, és cert que demanar això en un moment en què les universitats no han tingut més, sense haver-hi posat més recursos per poder oferir aquesta formació, podia generar una situació de desigualtats, aquells estudiants que no s'han pogut pagar els cursos extras, etc., i no van adquirir perquè no van anar a escoles que garantissin que tenien un nivell d'anglès quan acabaven el batxillerat. Bé, tot això és cert, però és veritat que en algun moment ho haurem d'abordar. En algun moment s'haurà de garantir que un graduat universitari domina una tercera llengua a Catalunya. Llavors, clar, em fa una mica de por, ara 4 anys més que no cal. A veure si en quin moment ens posem tots les piles. Al final la gent reacciona quan ja hi ha l'exigència, no? Si no hi és, doncs mira, vas passant, no? Potser hauria sigut millor demanar-ho i llavors, com a mínim, fer una moratòria però específica pels que no ho han adquirit. No ho sé, però d'entrada ja dir 4 anys que ja no ho tornem a demanar és una mica... Llavors, el tema de les competències, expressió oral és lògic que hagi millorat perquè si es demanen més lideratges, si es demanen més treballs en equip, si es fa més avaluació continuada, si s'han de fer presentacions a classe, doncs és lògic que l'expressió oral millori i a més és important perquè era una de les competències que teníem amb notes més baixes, teníem un 4. Vull dir que els estudiants, algú que passés per una universitat, tingués un títol universitari, doncs no es pogués expressar en públic, era un indicador molt baix de formació, no? I a més és molt important, la capacitat d'expressar-te en públic és molt important a la feina. Per tant, ja comencen a haver-hi alguns indicadors positius que s'està treballant aquest tipus de competències que indirectament, a través de la formació universitària, pots adquirir. I pel que fa a la facultat,
Bueno, és que ja dic, com que no m'he mirat les dades específiques de la facultat, ara diré que crec que haurà millorat molt i... No, en realitat, en el cas de la nostra facultat, que és molt gran, hem reduït el nombre d'estudiants que accedien, ho vam anar reduint gradualment perquè, és veritat, vam arribar a ser més de 11.000 estudiants, gairebé 12.000, i això era insostenible, ara som 9.000. S'ha fet un esforç molt gran, però s'ha de tenir en compte que el nostre esforç vol dir passar de grups de 150 o de 200 matriculats a grups de 90. És a dir, les retallades universitàries... O sigui, hem hagut de fer l'adaptació a l'Espai Europeu d'Educació Superior en un context de retallades en el que hem hagut d'anar als màxims que van marcar les directrius acadèmico-docents de la Universitat de Barcelona, que eren com a màxim els grups havien de ser de 90. Tot i que a pràctiques es desdoblen 2 grups de 45, doncs és obvi que en un grup de 90 hi ha determinades coses que encara no es poden fer. Tot i així, línies en anglès, molts més treballs en equip, molts més grups més petits. En principi, entenc que haurem de començar a veure resultats positius, si no en aquesta enquesta, ja hi ha la Vissa de Ghana, que és la que ara li tocarà mirar-s'ho, doncs la nova Vissa de Ghana. Si no en aquesta enquesta, en la propera estic segura que sí. Moltes gràcies, Elisenda, molt clara. Elisenda, ja ho veieu que sí ho ha fet. Ella deixa amb tristor la cosa dels 3 i 4 anys perquè jo crec, com ella, que l'única manera d'haver fet això bé, que no va néixer bé, perquè no va néixer en aquella reforma que va fer mínima, sense consensuar ningú, el ministre Wert, no era la manera. Però és veritat que l'única manera, si volíem replantejar això, i els rectors catalans, aquí Xavier i jo, quan érem rectors, vam anar a veure la ministra del moment, us puc contar aquesta cosa, la ministra del moment, Mercedes Cabrera, a Alcalà 21 o 23, no me'n recordo, Alcalà 23. Crec que és 33. 33, bueno, el que sigui. Allà al Ministeri d'Educació vam anar tots els rectors catalans a demanar-li que fes 3 anys i no ens en vam sortir, ja no era l'última arma que teníem, vam anar tots junts allà a demanar-li, ja no podíem fer res més. Diguéssim, no ens en vam sortir. Ara hi havia una possibilitat. I els economistes són molt importants, economistes com Elisenda. Per què són molt importants? Perquè els economistes són un col·lectiu de la universitat amb carreres que no són professionals, que és un altre problema. Enginyeries, dret i això les deixo a banda perquè és una altra guerra la que hem de fer aquí i ja la farem. A les altres carreres de tota la vida, però els economistes són els únics que sí estaven disposats. Que ells deien que les seves titulacions podien convertir en 3 anys i fer màsters de 2 i tal. Els altres no eren aliats fàcils. Jo vaig parlar amb els matemàtics, vaig parlar amb els filòsofs, vaig parlar amb els historiadors, els físics, que són carreres tradicionals i que un podria pensar, potser també els hauria anat bé 3 més 2 en aquests, però no eren. Els únics aliats possibles eren els economistes. Jo si hagués hagut de començar en fer passar 3, hauria començat pels economistes. Però ara què ha fet els rectors de Madrid i els rectors catalans no han sabut oposar-se en això? Ha fet una resolució que diu que una llista de titulacions, que eren les que abans tenien directrices i tot això 5 anys abans, que estaven al catàleg, i tenien, per tant, directrices, han de ser de 4. I, per tant, s'ha encarregat la possibilitat de fer una reforma de veritat en això, de veritat com es volia. I té raó en això. Té raó, Elisenda, per por de fer-ho. Però, en fi, així ha anat la cosa, així ha anat. Ara li vull preguntar a Ainhoa, te quiero preguntar, Ainhoa, por el género. Y por la cuestión del género, y cómo es que la cuestión del género resulta todavía una barrera tan grande y un obstáculo que no conseguimos superar en la igualdad de salarios, de esfuerzo, etcétera. Por ejemplo, una de las cosas que a mí más me llamó la atención tiene que ver con cómo está formulada la pregunta del estudio que hizo con la anterior encuesta precisamente Elena Troyano y su grupo. Una de las cosas que más me llamó la atención era que ella mostraba, ella ha dicho las barreras que hay antes de entrar, de los más vulnerables y tal, pero ella mostraba que una vez han entrado, como ahora nos decía, cada vez más la universidad, una vez han entrado dentro, es meritocrática. Solo depende de lo que tú haces dentro. Una vez estás,
Otra cosa es por qué entras. Bueno, para entrar no es meritocrática, ya lo sabemos, pero una vez estás es muy meritocrática. Con una excepción, y esto me llamó la atención, con una excepción, el género. Es decir, las mujeres que son mejores estudiantes que los varones en la universidad no les va igual de bien como si les va a sus compañeros varones, de acuerdo con lo buenos estudiantes que son. Después, en el mercado de trabajo, etcétera. ¿Cómo es que el género, esto es algo que siempre me sorprende, cómo es que el género es una barrera tan alta en nuestras sociedades y no conseguimos luchar contra ella? Y bueno, tú que has trabajado en esto y tienes ideas, ¿cómo podemos hacerlo? ¿Cómo podemos guiarnos en este ámbito? Voy a decir lo mismo que Elisenda, la pregunta hablaba sobre los salarios. Así, no, es broma. Pero sí que me quiero centrar en esta parte porque además es una pregunta incómoda y a mí no me incomoda para nada porque es una realidad. O sea, desgraciadamente tenemos que decir que a día de hoy existe, y no tenemos por qué ocultarlo, diferencias salariales en el mismo puesto entre hombres y mujeres. Esto es una realidad que existe. Yo entiendo que es incómodo para las empresas ponerse a analizar estas diferencias salariales y estos gaps salariales entre las mismas posiciones entre hombres y mujeres, pero creo que tenemos la obligación, si queremos tener el mejor talento dentro de las compañías, porque no podemos olvidar que hoy en día la sociedad está formada por un 50% de mujeres y un 50% de hombres. Por lo tanto, si las compañías queremos tener el mejor talento, no podemos renunciar, de hecho, al 50% de mujeres. En el año 2015, nosotros, en Schneider Electric, analizamos las diferencias salariales entre hombres y mujeres. Os aseguro que no ha sido un proceso sencillo, ha sido un proceso público, comunicado a todos los empleados y managers de la compañía, y este es el tercer año, 2017, en el que hemos destinado presupuestos específicos, aparte de las campañas de incremento salarial, a reducir las diferencias salariales que teníamos entre hombres y mujeres. Y tenemos un compromiso asumido y que además va a ser auditado, de que vamos a eliminar el gap salarial para el año 2020. Al final, creo que es una obligación como compañía hacer este tipo de acciones y además comunicarlo, publicarlo y compartirlo con absolutamente todos, ¿vale? Yo creo que es absolutamente obligatorio. Pero quisiera compartir con vosotros otra reflexión que muchas veces hablamos, ¿no?, como personas de recursos humanos y como managers. Nosotros ahora, cuando vamos a reclutar talento al mercado, lo que ofrecemos es una posición con una franja salarial y lo que hacemos es a los candidatos ofrecemos un package, ¿no? Yo creo que, sin querer caer en estereotipos, creo que es importante que seamos conscientes, y así se lo hemos dicho a nuestros managers y al equipo de recursos humanos, que todavía hoy en día a las mujeres nos cuesta hablar muchísimo más de los temas salariales. Esta es una realidad, no es un estereotipo, lo vemos. Yo me entrevisto cada año con muchísima gente y nos sentimos incómodas hablando de estos temas y de los temas de nuestros méritos, y nos cuesta más negociar este tipo de cosas. No es un estereotipo, es una realidad, y yo creo que es un tema que también hay que trabajar con el colectivo de mujeres porque forma parte de nuestro propio trabajo y os aseguro que no pasa nada por negociar las condiciones salariales. Es decir, lo que sí que vemos es cuando a las mujeres en las compañías hablamos de todo lo que tiene la compañía, etcétera, etcétera, tendrás flexibilidad, ¡ah, qué bien! Los hombres, perfecto, ¿y el salario? ¿Vale? Entonces, esta es una realidad que existe a día de hoy, no es un estereotipo. Lo podemos confirmar con una compañía multinacional como la nuestra de 160.000 personas en el mundo, y simplemente creo que es un hecho a trabajar con las niñas, con las universitarias y con las mujeres que se incorporan al mundo laboral, porque simplemente es igual que para sus compañeros que son hombres, y esta sería mi última reflexión. Muchísimas gracias, Ainhoa, muy bien. Entonces terminamos con una pregunta de otro tema difícil de erradicar en nuestra sociedad y que ha salido a colación de algunas otras cosas y que le planteo a Xavier Grau, que es la cuestión de la movilidad. ¿Qué podemos hacer? La movilidad es bajísima en
es bajísima entre los jóvenes en nuestra sociedad catalana, es bajísima para irse fuera, lo hemos visto, es bajísima incluso aquí. Yo estuve, ahora no lo veo, pero antes estaba aquí el autor de una tesis doctoral en la que tuvieron a mí a bien ponerme, aunque no es mi tema académico, sino por el ACU me pusieron en esto, que era un estudio de la movilidad geográfica, de dónde son los estudiantes de nuestras universidades. Y es un estudio que tiene interés porque se muestra, digamos, la tendencia a estudiar en la universidad más cerca de casa, inmensa en todo el mundo. Bueno, ¿qué podríamos hacer? Porque esto parece que no es bueno, esta falta de movilidad tampoco para la salud de nuestro sistema productivo y para la salud de nuestro sistema universitario. Para ninguna de ambas cosas es bueno. ¿Qué podríamos hacer? No sé muy bien, passo al català. A veure, no, perdona. Sí, jo no. És que no, perdona, a mi a vegades me'l passa això, que ja no sé en què estic parlant, no sé en quin idioma. Perquè el meu Dic que ben bé no sé perquè trobo que sobre aquesta qüestió hauríem d'establir-nos referents. Es diu la xifra d'un 90% treballen aquí, la qüestió del doctor de banda que ha quedat una miqueta en l'aire, però imagino que es tracta dels doctors catalans, dels catalans, on treballen els doctors catalans, és el subconjunt de la mostra, però fet aquesta precisió que un 90% treballa a l'estranger, és molt o és poc? Jo no sé respondre si és molt o és poc. Crec que la qüestió principal és si el flux, si el teixit productiu català que necessita aquests titulats universitaris s'alimenta en un 90% o dels que se titulen en una cohort i també d'un flux de talent que ens ve de fora o simplement no dona pel 100% i 10% són els que treballen a l'exterior. Aquesta és la qüestió més que no pas si 10% dels que marxen són poc. I per altra banda, 10% pot sonar petit davant de 90, però 10% de 17.000 són 1.700 persones que marxen. I que, de fet, com a país hem construït un sistema sobre el que han fonamentat la seva formació d'una manera de suport públic bastant important. L'ajustament de la dimensió del sistema, la necessitat del sistema, em sembla normal. I que això sigui un 90%, probablement, m'aventuro perquè no ho sé, jo diria que no està malament. Una qüestió ben diferent, que tu també has tret damunt de la taula, no és tant la mobilitat internacional dels que titulem, és interna. Quan estem parlant de formació superior pel 40% de la població, està clar que el teu sistema de formació superior és una màquina d'estat, una maquinària important. I arreu del món desenvolupat això vol dir un creixement també en la dimensió del sistema universitari. I jo crec que estadísticament és normal que el grau se faci, que sigui molt distribuït i, per tant, amb igualtat de qualitat es faci allà on tu tens a prop. No és estranya la manca de mobilitat, jo crec que és de disseny, que és normal que sigui així. I, per contra, quan un busca l'especialització per la formació personal, per l'empleabilitat, per les raons que sigui, ja comença a ser més normal que hi hagi més mobilitat. No sé quines són les xifres que ens podrien dir si tenim molta o poca mobilitat. Jo faria, en aquest sentit, aquells que s'hi vulguin dedicar una comparativa internacional. Però, per resum, el 90% de titulats catalans que es queden a treballar en el país, a mi no em diu que sigui una xifra excessiva, tampoc m'agradaria saber quin és el cabal de talent de fora que també s'incorpora, per veure si som emissors de titulats universitaris pagats per nosaltres, o som equilibrats o som receptors. Moltes gràcies, Xavier. Important les dues coses. Clar que ho hauríem de saber. La meva percepció és doble en el que deies. És que als màsters hi ha més mobilitat, perquè això sortia ja a la passada enquesta, i també és la teva. Però
que comparat amb Europa, inclús en països del tamany de Catalunya, com Dinamarca, Suècia o més gran, com Holanda, els estudiants ja en el grau es mouen més. Estan més disposats... Perquè marxen de casa. Clar, perquè marxen de casa. Sí, va unit. Sí, Maria em diu que hem acabat. Hem acabat perquè hem de fer la conclusió encara amb el president del Consell Social de la Politècnica Carbonell. Deixeu-me donar les gràcies als membres, a tots, però als membres de la taula en especial, i ja que hem parlat del gènere, en aquest cas a les dones, perquè ara ho estava pensant, fixeu-vos quins noms tenen, noms que evoquen, diguéssim, tota la tradició i tota la història. Helena, que també se diu Troiano, no sé si és una broma als seus pares, però Helena de Troia, Helena de Troia, Elisenda i Ainhoa, vull dir que és a dir, per un aplaudiment realment. Moltes gràcies.